així el que plantegem no és discutir-los, el que plantegem és que l'Ajuntament estudie la possibilitat, la necessitat, perquè no és una possibilitat, és una necessitat i és convenient que l'Ajuntament pegui els passos per a que això se faci. L'Ajuntament de Fallos no és pioner i no serà pioner en el cas que això se faci d'ací un mes en aquesta qüestió. Hi ha molts ajuntaments que han sigut pioners des de fa molts anys i que sí que graven, enregistren i difonen les seues sessions plenàries en diversos mitjans. L'Ajuntament de Fallos li garanteix que no serà pioner. No han de discutir aquestes qüestions tècniques. Nosaltres hem de plantejar qüestions de tipus polític. Hem de discutir si és convenient o no és convenient que el poble de Fallos disposi d'aquesta informació en temps real o no en temps real, però sí aquesta informació de manera còmoda i eficaç. I l'Ajuntament de Fallos no disposa d'aquesta informació de manera còmoda i eficaç. I no és per una qüestió tecnològica, és per una qüestió de voluntat política. I vostè ara em diu que hauríem de reunir-nos nosaltres en les comissions informatives. I què haurem de parlar en les comissions informatives? Si YouTube suporta 2 megas o 4 gigas o 2 hores de vídeo, jo li puc dir que en YouTube hi ha pel·lícules senceres penjades que duren 2 hores, 3 hores o 1 hora i mitja. I els plens duren això. Inviable no és en absolut. I si és complicat, se posen les solucions tècniques. Abans el meu company feia referència que en el temps de la tecnologia posem més impediments que fa 20 anys. És que fa 20 anys el periòdic municipal se feia a través de col·laboracions, a través de personal de la casa que se dedicava a traure el diari municipal i era un verdader butlletí municipal. Avui en dia, quan se parla de difondre el ple i de gravar els plens, s'està parlant d'una empresa que se dedica, no fa falta ninguna empresa que se dedique, així hi ha segurament voluntaris moltíssims que poden donar una estabilitat a la difusió, a la gravació i la difusió del ple. El que passa que, clar, fer-ho de manera particular sense el suport i el recolzament polític no és la mateixa manera. Nosaltres ho podríem fer perfectament, però ens agradaria que hi haguera una voluntat política i que el ple municipal dictaminara i aprovara el sentit d'aquesta moció, perquè creiem que ha de ser assumits per tots els representants polítics, per tots els partits polítics, perquè és una qüestió de necessitat, és una qüestió de transparència política i és una qüestió de democràcia. Avui, justament, en els temps que corren, que la política i sobretot els polítics estem tan desprestigiats, creiem que una moció en aquest sentit que facilite la informació fora de l'Ajuntament, fora d'aquest recinte, crec que és tremendament necessari.